temps, de la velocitat, de l'imatge, conflueixen amb un concepte que a mi em resulta interessant de reflexionar, que és el de la postfotografia. Intenta entendre el fenomen de la cultura visual actual d'ençà que la fotografia s'ha vist sabotejada per no només tots unes innovacions de tipus tecnològic, sinó sobretot per una situació en el món de la comunicació, en el món de la política, en el món de l'economia, que fan que les imatges que necessitem avui siguin diferents i les necessitem amb uns lapses de temps diferents. Inicialment les imatges eren elements considerats singulars, fins i tot amb dimensions màgiques. Les imatges han estat fetes per persones dotades d'un talent, d'un do especial. I arribem, en canvi, ara, a una etapa d'absoluta secularització de l'imatge. Les imatges les fa tothom. Les imatges no només les fa tothom, sinó que les fem en tal quantitat que ja no les fem per mirar-les. Llavors, per què les fem? Doncs senzillament perquè l'acte de fer fotografia és un acte encara revestit de tota una sèrie de valors. Aleshores, aquesta relació de vulgarització, de popularització amb l'imatge fa que haguem d'establir unes altres condicions d'anàlisi. I fem fotografies no tant per alguna cosa que ha passat, sinó per manifestar la nostra actualitat, el nostre present, i fer-la partícip als altres. Les fotografies ja no es fan perdurar, són elements de comunicació, són com paraules dites i per tant són aire. Més que mai, en la mesura en què les imatges condicionen el nostre model de la realitat, doncs les imatges ocupen un pes polític importantíssim, perquè en funció de les imatges prenem decisions i en funció de les imatges es generen determinats estats de l'opinió pública. Primer, un parell de consideracions. Tu parles de postfotografia. És curiós que en un temps que per un cantó ens sentim tan accelerats tinguem tanta obsessió amb no deixar perdre les coses. Parlem de... Som postmoderns, postdemocràtics, postfotògrafs. Un revolucionari de principis del segle XIX no hauria volgut agafar la carta, no s'hauria expressat mai post-ancien règim, post no sé què. És curiós. És curiós perquè vol dir que hi ha algunes referències que malgrat la sensació de fragilitat ens agafen molt fort i no volem renunciar amb elles. El tema de la velocitat passa com amb tants d'aquests temes d'allò que deia Sant Agustí, el temps sé perfectament el que és, el que passa que no sé com explicar-ho, a l'hora d'explicar-ho em perdo. La velocitat, és una de les coses que t'ensenyaven de petitet a l'escola, és funció de l'espai i del temps. Per això, una superacumulació de més ens dona la sensació de més velocitat. Com més quantitat de coses posem en escena, encara que no canviéssim el ritme, tenim la sensació d'anar molt més de pressa. I per això aquesta sensació d'acceleració que tenim tan potent ens arriba en un moment en què la característica global d'aquest moment és que l'espai s'ha fet petit, estem molt més els uns a sobre dels altres i el temps s'ha accelerat. I per tant, amb la suma d'aquestes dues coses tenim una consciència forta de velocitat. Bergson ens feia aquella distinció que s'ha de tenir sempre present, que és entre temps i duració. El temps és la hipotètica mida objectiva, el que podem medir a través de rellotges, a través de mecanismes que són ficcions, com tot, però que funcionen per creure'ns que aquest és el temps ordenat i controlat. La duració és una percepció, la duració és subjectiva. I és en la duració que tenim realment la consciència de velocitat. La duració canvia. El present, en definitiva, és el punt en què es troben l'horitzó de l'expectativa i l'horitzó de l'experiència. Quan l'horitzó de l'expectativa i l'horitzó de l'experiència quasi bé no estan separats, el present és molt curt, és molt agobiant. I ara estem en una situació de present curt, de present agobiant, sense passat, o molt poc passat, i sense futur. Perquè aquestes coses que ara ens preocupen tant de l'acceleració del temps i la contracció de l'espai, per dir-ho així, són extraordinàriament recents en l'experiència humana. Tot comença a accelerar-se amb la revolució industrial. Per mi hi ha dues coses molt bàsiques, no? La primera d'elles és que
avui dia ja tenim clar que tot és interpretació i que qualsevol mirada sobre la realitat és sempre una interpretació. Aquest llibre que està de moda, Sapiens, de Yuval Noah Harari, diu una cosa que a mi em sembla que és extraordinàriament intel·ligent. Diu, quina és la diferència entre nosaltres i les altres espècies animals? Si el que diferència és que som l'única espècie capaç d'inventar-nos ficcions i creure'ns-les. Per exemple, crear ficcions artístiques. Jo sempre he pensat que la importància de l'art i per mi la singularitat de l'art està en que és una forma molt peculiar de coneixement. Sempre se'ns ha dit, sempre se'ns ha ensenyat que el coneixement eren universals, que no era possible el coneixement de singulars. L'art el que fa és fer possible, lluita contra aquesta obsessió i fa el miracle permanent de demostrar-nos que es pot fer coneixement de singulars, és a dir, que es pot aportar singulars sobre l'escena a la vista i percepció dels altres. La primera vegada que s'utilitza la paraula postfotografia és en l'any 87, un teòric canadenc que es diu David Thomas, i es refereix a no l'etapa de la fotografia digital, com podríem fer ara, o de la telefonia mòbil i de les xarxes socials i tal, sinó a un determinat tipus de fotografia o d'imatge o de captació gràfica, el precursor de la qual seria Dziga Vertov i l'home de la càmera. És a dir, el fet de que estem fent imatges constantment, ho estem enregistrant tot i que el nostre ull esdevé un enginy, un dispositiu de captació mecànic. Quan avui, per exemple, parlem de fotografia digital, això és un recurs de la indústria, per tant, d'uns certs interessos capitalistes, en fer creure al consumidor que encara estem fent fotos, quan en realitat ja no són fotos, són unes altres coses, que tenen un parentesc evident. Quan parlem de fotografia digital, posem el substantiu en fotografia i l'adjectiu en digital i hauria de ser a l'invers. Pensem que estem fent fotos quan agafem el mòbil i enregistrem una cosa, quan en realitat tots els valors que van donar peu a la fotografia del segle XIX ja no hi són. La cultura tecnocientífica del segle XIX, la voluntat d'arxiu, de certificació de la realitat, de coneixement empíric, de veritat, etc. Aleshores, hi ha un pack de valors que fa que la fotografia neixi. Podem mantenir el procediment, és a dir, l'òptica, la pel·lícula, la llum, el revelat, no sé què, sense aquests valors? Jo diria que no. O sigui, el que per mi dona la carta de naturalesa a allò fotogràfic són aquests valors. Quant temps mereix cada cosa? Un fotògraf amic meu, malauradament mort, el Pere Formiguera, doncs feia les exposicions i en molts casos a la cartel·la posava una indicació suggerida del temps que esperava que l'espectador mirés aquella imatge. I en funció de la imatge variava el temps. És a dir, aquesta imatge, mireu-la 30 segons, aquesta 2 minuts. Administració del temps de la mirada. Avui en dia mirem ràpid, i aleshores mirem ràpid i no veiem res. Has parlat dels Sapiens. Hi ha un cas molt interessant i n'he escrit un text i per això el tinc fresc, que és sobre la diferència entre el ser humà i els animals. Aleshores, fa uns anys resulta que un fotògraf britànic, especialista en fotografia de la natura, es trobava en una de les illes d'Indonèsia fotografiant una manada de macacos negres. Aleshores, en un moment de descuido, una de les càmeres que tenia li va agafar una femella adulta i va començar a jugar. I en un moment donat es va disparar i es va fer un selfie. Aquest selfie va fer la portada de moltes revistes, no sé què. Resulta que a Wikipedia, si busqueu macaco negro, per il·lustrar-ho, han fet servir aquesta foto. Com que aquest fotògraf es guanyava la vida venent els royalties de la imatge, va dir que, senyors de Wikipedia, l'autor sóc jo. Per tant, feu el favor de demanar-me permís o treure-la. I els de Wikipedia van dir, perdoni, l'autor és el mono. Per tant, vostè no té res a parlar. Però la cosa va anar més i van arribar als tribunals. L'any passat, a l'estiu, el tribunal, no sé com es diu exactament, als Estats Units, va emetre una sentència de més de 1.000 pàgines on deia que ni Déu, ni les plantes, ni els animals, ni els sers sobrenaturals tenien dret
a reclamar drets d'autor. Els drets d'autor són específicament una atribució dels humans. Perquè hi hagi una autoria, segurament té que haver-hi intenció. Perquè hi hagi intenció, té que haver-hi voluntat. Perquè hi hagi voluntat, té que haver-hi consciència. I perquè hi hagi consciència, té que haver-hi condició humana. Per tant, això, en el fons, més enllà de la llei, dels royalties i dels diners que està posant en joc, el que fa és preguntar-nos què és la condició humana avui. És a dir, un mono pot ser autor. Hem d'entendre que aquest tipus de dictàmens o de sentències són regulacions legals, que són vàlides aquí i ara. És a dir, si el judici segurament s'hagués fet en un altre país, en Anglaterra, doncs es hagués acceptat que encara que el fotògraf no hagués apretat físicament el botó, el fotògraf era el causant, el responsable de que la imatge s'hagués produït. I a més, una altra cosa molt important i molt postfotogràfica, que havia estat el fotògraf el que havia fet la mise en valeur. És a dir, havia dit, aquesta foto és interessant i li dono una visibilitat i la faig i l'explico. És a dir, que l'artista, jo diria que avui, més que el fabricant, és el catalitzador. És el que fa que les coses tinguin sentit i arribin a un cert públic. La transparència i l'espai del públic i del privat. Es volquen quantitats ingents d'imatges. Es volquen espontàniament. Es volquen, es poden fer tot tipus d'interpretacions psicologistes o psicològiques. Alguns diran que és narcisisme, altres diran que és solitud. Jo durant molts anys vaig sentir dir Hannah Arendt, Milan Kundera, qui vulguis, que el totalitarisme era aquella societat en què no hi havia espai per la invisibilitat, en què no hi havia espai per la intimitat. Estem entregant la intimitat a tonelades de bits. Et volia fer una pregunta molt concreta. La imatge és còmoda, és dulcificadora de la realitat. Poso un exemple. Fa uns anys, en el CCCB, vam fer una exposició que se'n deia Occident Business d'Orient. Vam estar discutint si posàvem imatges de les decapitacions, llavors eren decapitacions, encara no existia l'ISIS, i a mi se'm va acudir una bestiesa que és dir, fem una prova, traiem la imatge, que només se senti el so. Era insuportable. És que la imatge té un valor, no sé què dir-ne, erotitzant, empatitzant. Hi ha una tendència, jo diria, normal, espontània de la percepció, estetitzada. Quan nosaltres mirem molts quadres de la història de la pintura, diem, quina composició, quines pinzellades. Collons, estem veient una tortura i la mort d'un tio que es deia Jesucrist. O sigui, ningú diu quina imatge més horrorosa. No, diem, ostres, quina obra d'art, quina sensibilitat, no sé què tens. I aleshores, per desgràcia, això passa, i passa molt amb la fotografia. No tinc una resposta i precisament perquè no la tinc és molt interessant seguir-hi pensant. Hi ha l'estetització i després també hi ha una altra cosa que és la banalització de la imatge. Perquè hi ha un llibre molt interessant de la Michela Marzano sobre això. Estudia i analitza com la banalització de la imatge a través de la repetició, quan portes una setmana esmorzant amb cadàvers en el Telenotícies, el dissabte els cadàvers ja no t'immuten. La primera vegada potser t'han inquietat, però a la novena i a la 200 encara menys. Llavors, ella sustenta que això genera una mena d'escalada de la violència en la imatge en la xarxa per arrencar l'atracció que ja no arranques. També és un altre aspecte d'això. Per a la teoria de la fotografia, Cartier-Bresson va fer aquesta contribució fonamental dient que el fotògraf, en el fons, el que feia era posar en una línia l'ull, el cervell, el cor. Cada fotografia venia a ser la fragmentació de la realitat per un moment de l'esperit. I que en el fons l'important era precisament aquest tall, aquesta llesca de temps que la fotografia encapsulava. Vol dir que rebutgem el que ha passat abans, rebutgem el que ha passat després i en canvi ens concentrem en aquest clímax, que és el que ha de sintetitzar l'escena.
Quan nosaltres fem una fotografia, el que fem és segmentar l'escena. I aleshores això implica que jo controlo el que queda dintre del visor i descarto el que queda fora. Per tant, tot el que queda fora és algo que queda vedat a la percepció de l'espectador i que amb un acte d'interpretació l'ha de restituir si el fotògraf o els mitjans en aquella fotografia es reprodueix no ho vol. I aquí és molt interessant perquè vol dir que el fotògraf és soberà a l'hora de gestionar la interpretació. Primer hauríem de pensar si la fotografia també és llenguatge o no. Jo diria que sí, és a dir, en la mesura que ens permet comunicar, passa que per unes altres característiques, per determinats vessants de comunicació pot ser més adequat i per altres, per conceptes més abstractes, es veu més limitat. La meva pràctica em demostra que si els fotògrafs, els artistes, els creadors visuals s'ho proposen, són capaços de ser molt entenedors i de dir coses complexes amb imatges. Perquè són coses totalment diferents. Sempre m'ha semblat una barbaritat, una estupidesa, vaja, la frase aquella, que la dic en castellà perquè com me la van ensenyar de petit, que és una imagen vale más que 1000 palabras. Una tonteria solemne, perquè les paraules i la imatge són dues coses diferents.